Té la paraula la senyora Marta. Gràcies, bona nit. Bé, en primer lloc direm que la voluntat i la posició del Partit Socialista des de l'inici d'aquest problema sempre ha estat, sempre que fora viable, garantir la continuïtat del servei de la piscina i que la piscina no es tancara, per diverses raons. En primer lloc, i per a nosaltres la més important, per als treballadors, per salvar els 30 o més de 30 llocs de treball que hi ha en aquest edifici. En segon lloc, per als usuaris, evidentment, per al servei que està prestant-se. Els usuaris, molts d'ells han pagat l'abonament anual i si es tancarà la piscina, doncs, aquests diners els perdrien i perdrien també l'opció d'optar al servei. I en tercer lloc, doncs, perquè sabem que i tenim constància de que la piscina del Xemesí és una de les piscines amb més prestigi, m'atreviria a dir, de tota la província. I pensem que aquest prestigi i aquest bon fer dels treballadors d'allí doncs, deu mantenir-se. Però el que passa és que, clar, vostès ens plantegen un plec que a nosaltres no ens agrada. No ens agrada perquè estem entrant en una dinàmica de donar serveis o donar explotacions a empreses sempre no a costa del risc de l'empresa, sinó a costa dels diners públics i a costa de l'Ajuntament. És el mateix exemple, és el mateix plantejament el que ens fan a la piscina que el que ens han fet en l'aparcament del mercat. És a dir, tu empresa gestiona l'aparcament del mercat o gestiona la piscina, que els ingressos que tu no obtingues fins a 216.000 o 221.000 euros, doncs te'ls donarà l'Ajuntament. Això és estar acumulant ja de partida, d'entrada, unes despeses fixes per a tots els exercicis pressupostaris per als propers 20 anys. Perquè el contracte de l'aparcament és per a 20 anys i este de la piscina que vostès plantegen pot ser per a 20 anys, 15 prorrogables a 5 més. Claro, la concessió de l'any que es va fer l'any 2003, fa 10 anys, en aquelles condicions l'empresa pagava un cànon anual a l'Ajuntament de 40.000 euros. En aquest plec de condicions que vostès plantegen, l'empresa no ens pagarà res. Al revés, serem nosaltres els que li pagarem a l'empresa si no arriba a obtindre els beneficis que li hem plantejat. I aquesta manera de funcionar que es va iniciar l'any 2003 ha funcionat bé. Ha funcionat bé durant 10 anys. No ha funcionat bé l'últim any perquè l'empresa no va fer bé els números o perquè va tindre problemes o pel que siga. Però aquesta manera de funcionar ha funcionat 10 anys i ha funcionat bé. I a l'Ajuntament no ens ha costat diners de la butxaca. I a més, el plec que vostès plantegen tampoc preveu o tampoc obliga a l'empresa a fer cap gran inversió. Cap gran inversió. I clar, hi ha en el punt 12 una gran contradicció. En el primer paràgraf diuen que la gestió serà a risc i ventura de l'empresa i en el paràgraf tercer diuen que clar, que si l'empresa podrà demanar una subvenció a l'Ajuntament de fins a 221.000 euros si no obté el benefici que se li ha garantit. Això no és a risc i ventura de l'empresa. Això és a costa del compromís de l'Ajuntament de reservar-se en el pressupost cada any 221.000 euros per a final de l'exercici veure quants diners li ha de donar a l'empresa de la piscina, en aquest cas, a l'empresa del pàrquing, en el cas del pàrquing, i així successivament. Aquesta manera de gestionar els recursos públics a nosaltres no ens agrada. Per això hem plantejat una esmena i és que la piscina siga de gestió pública. Això seria per a nosaltres l'ideal. Clar, la llei no ho permet, perquè la llei no permet una llei que ha fet el Partit Popular, per cert, perquè nosaltres aquesta llei no l'han fet, l'han fet vostès. Una llei que ha fet el Partit Popular ens impedeix als ajuntaments contratar personal per a que puguen estar allí treballant en l'empresa i que la gestió siga pública. Davant d'aquesta situació, com hem de complir la llei, evidentment, la xafeta que la xafeta, només faltaria, el que proposem és que es faci una prestació de serveis mínima per a 2 anys, o un any més 1, o 2 més 2, o 2 més 1, com vulguin, perquè segurament una prestació de serveis per a que una empresa pugui contratar aquest personal. Però, clar, és que lligar-se ahir per als propers 20 anys, no sabem les condicions econòmiques generals de d'ací 5 o 7 o 10 anys com seran, i el que els demanem és no anem tan a pressa, no adquireixen un compromís per a tant de temps, fem-ho primer en una prestació de serveis a veure com és la cosa i si la cosa resulta bé, doncs després ho podem prolongar, fer un altre plec de condicions i fer-ho per a més temps. Però ens sembla, o tenim la sensació, que estan lligant-se a garantir-li beneficis a una empresa per llevar-se-ho de damunt a pressa i corrents, igual que feren en el pàrquing, i tot això serà a costa de que l'Ajuntament vagi reservant en cada exercici pressupostari diners per al final d'aquest exercici tindre que refer-li a les empreses. I aquesta manera de gestionar a nosaltres no ens agrada, i per això votarem en contra. Gràcies.